El 27 de juliol, a la subdelegació del govern de Castelló, es va convocar una concentració per manifestar la repulsa per les agressions als pobles libanès i palestí, exigir la fi dels bombardejos i de l'ocupació. Con la actitud esta de los israelitas, tanto en Palestina como en todo el Oriente, lo que se denota es ya la teoría freudiana de que es torturado, pues se vuelve torturador. Això no ve de fa 4 dies, això ve des de l'any 48, del repartiment del territori quan Inglaterra i França tenia el Líbano, França i Inglaterra tenia la part d'Israel. Per tant, no n'hi ha ni fronteres en aquest país. Estan fent una massacre en tota la rega con el apoyo de Estados Unidos i n'hi ha una qüestió de la Nacions Unides que no són capaços d'intervindre i de fer res, perquè és una organització que en aquest moment no serveix per a res. Israel fa el que vol amb l'ONU, incompleix amb impunitat les resolucions que no li convenen i exigeix al Líban que complisca les que sí li convé. Amb l'anunci d'enviament de forces de les Nacions Unides al Líban, sense accions contra l'ocupació israelí del país, de nou es palesa la complicitat d'aquest organisme internacional amb els interessos de l'agressor. La ocupación de todo Israel por parte del pueblo elegido es la que lo que ha llevado es el imperialismo capitalista, yanqui, detrás. ¿Qué interesa que los medios estén allí, que ellos tengan todo el potencial armamentístico como un punto vital para el desarrollo de esa zona, como control de los países árabes, como control de las puertas del petróleo? Y a partir de ahí es donde viene todo, que sobra en el pueblo palestino. Entonces de esa manera, pues, ¿qué vamos a hacer? Pues coger, machacarlos como sea, hacer la vida imposible, marginarlos, aislarlos de la forma que sea, y a partir de ahí potenciar lo que es el poder armamentístico de Israel. La postura de l'Estat espanyol és, com sempre, apoyo als àrabes perquè és una tradició des de l'època de Franco, però sense anar més allà. Me pareix que ha hagut alguna declaració per algun membre del govern, com seria el Moratino o el Zapatero, que han estat en una línia poco correcta, però la postura havia sigut expulsar al embajador d'Israel, a un Bocasa, que és un sionista, com tot el govern d'Israel, sionista i religiós. Allò més solidari amb els agredits és negar-se a que el govern espanyol envie tropes, trencar el comerç d'armes i les maniobres militars amb aquest país, acabar amb els privilegis comercials i acabar amb el suport directe o mitjançant organismes internacionals del finançament d'infraestructures de l'ocupació.